El dissabte 5 de febrer, els carrers del Xinet es van tornar a omplir de música i alegria amb les 6 comissions falleres de la localitat. Amb un acte de germanor de la Junta Local Fallera, les 6 comissions es van concentrar al polígon per tal de desfilar tots junts cap a la plaça. Malgrat la pluja, les falleres i fallers van continuar amb aquesta festa que demostra la unió de les comissions i la passió per aquesta tradició. Encapçalats pels estendards de les comissions, les falleres i fallers van arribar a la plaça del País Valencià, on la presentadora va anar nomenant un a un els màxims càrrecs de cada falla. Una vegada tots presentats, es va escoltar per part de la Sama l'himne. Per tancar l'esdeveniment, es va fer amb un castell de focs d'artifici. No n'hi havia presentacions enguany perquè les havien fet i a pesar del Covid no podien fer-les, pues lo que pensàrem era fer un acte de germanor i poder incentivar a la gent i que la gent ja poguera donar un inici ja a lo que van ser les falles d'enguany. Ha sigut un acte emotiu perquè ja feia molt de temps que no eixíem tots les falles al passacarrer en el poble. La resposta per a les falles, a pesar del temps i a pesar del Covid, ha sigut bona. Ha sigut bona, pensàvem que no vindria tanta gent i al final ha vingut molta gent. Una vesprada molt emotiva per a tot el món faller que torna a lluir als carrers la seva indumentària, els seus estàndards i la seva festa.